Josep Gombau serà el proper entrenador i director esportiu del Queensborough Football Club. A partir del 2022, la nova franquícia americana de l'exjugador David Villa competirà a la segona divisió del futbol americana. Bueno, és un projecte engrescador, és un projecte que naix d'una primera etapa que vam estar a Nova York amb el David Villa, organitzant les acadèmies de futbol que tenim, Divisiven, i que ens va sorgir la possibilitat de poder formar part d'aquest equip. I bueno, pues, al barri de Queens estarà ubicat l'equip i és un projecte pues, que ens fa molta il·lusió i moltes ganes de començar. La relació amb David Villa, però, ja ve de l'etapa de Gombau a Austràlia, amb la de l'Adelaide United. Als dos els uneix la passió pel futbol. És molt fàcil, treballar amb David és molt fàcil. És una persona que té uns valors molt, molt marcats, és molt bona persona i és sent passió pel futbol. No? Llavors, en aquesta passió jo crec que ens identifiquem els dos. Jo també sóc una persona que sento passió pel que faig. El futbol és el que més m'agrada ja des de ben petit. La figura de l'entrenador en postí serà clau per instaurar, tal i com ja ha fet en la resta d'experiències, una idea determinada de joc. La idea que portem és portar esta marca futbol espanyol, marca Barça, esta metodologia del joc de posició, de tenir la pilota, de ser els que podem portar la iniciativa en el joc. El debut oficial de Queensborough Football Club havia de ser el 2021, però finalment haurà d'esperar l'any següent. Aquest any de marge servirà per treballar amb la comunitat de Queens i ajudar en la seva reconstrucció. Aquesta zona de Nova York ha estat l'epicentre de la crisi de la Covid-19 durant els últims mesos.